Som aquí, tossudament alçats. Potser ara seria el moment, si tinguéssim una mica més de recursos econòmics, que fes un salt de qualitat i que poguéssim fer una escola no tant de quantitat, que ja ho ha fet, i ho ha fet molt bé, i ha fet una feina integradora, però es necessitaria un cert salt cap a una escola pública i que tingués una certa qualitat. No sé com ho veus tu. Sí, totalment. Bé, som de la mateixa corda, estem totalment d'acord en aquest sentit, perquè sí, tants canvis de llei ens han fet mereixer els equips de mestres i els equips de professors d'una manera increïble i al mateix temps jo estic més d'acord amb el tema de que el català l'hem de defensar perquè estem farts de tants assetjaments a nivell de lleis que intenten posar cullerada, intenten marginar-lo, etc. És indiscutible que en un estat que tinguéssim nosaltres la potestat de decidir, no hauríem de trobar-nos com ens trobem amb la llei Wert, que un sistema que ha funcionat i que està reconegut fora d'aquí, que ha funcionat des del punt de vista de les llengües, es posa en tela de judici i es vol dinamitar simplement per una qüestió purament ideològica i en aquest cas política, i a més fet des de fora d'aquí. Per altra banda, hi ha un punt que penso que hem de ser també lluitadors, és amb el tema de l'escola pública. Abans que vinguessin les retallades i que el discurs fos contra les retallades, hi havia un discurs que era el de dir defensem l'escola pública, perquè estàvem veient que a les privades i les privades concertades hi arribaven unes certes entrades o tenien uns certs privilegis que no ens arribava a la pública. Sovint, almenys algú diu, home, a veure, la independència no és un fi, és una eina, no? Vull dir, la volem per fer un país millor i, per tant, per poder decidir i canviar bastantes coses que s'haurien de canviar. Som aquí.